Bona vesprada a tots. Moltes gràcies a tots per haver vingut a la presentació de la nostra llançadora i moltes gràcies a Caixa Ontinyent per deixar-nos l'espai per a fer la presentació i per tot el recolzament que està tinguent en nosaltres. Vaig a començar presentant-me jo. Soc Carmen Cervelló, soc professora del Departament d'Automoció i crec que com a única representant femenina de la taula m'han donat la paraula perquè siga jo la que porti l'algú cantant esta vesprada. No sé si sabeu la història de la llançadora, que comença ja fa 2 anys, quan el Departament d'Automoció va d'excursió a Xest, al circuit de velocitat, i veu allí alguns dels prototips que se presenten a la competició de la Xeleco Maratón. La Xeleco Maratón és una competició en la que els vehicles competeixen no per ser el més ràpid, sinó per ser el vehícul que faci més quilòmetres en menys consum de combustible. A veure qui fa més quilòmetres en un litro de gasolina, d'etanol, de dièsel o de combustible que se gaste. A partir d'ahí els entra el cuquet i comencen a manejar-se, a informar-se i a decidir fer un prototip en el nostre institut. I d'aquella idea hem aplegat avui, 2 anys després, quan la llançadora ja és un fet, com aneu a veure en seguida, i quan ja tenim la nostra primera marca, de la que parlarem després. No vaig allargar-me més i vaig a donar-li ja la paraula a Gustavo Climent, que és el cap de departament del Departament d'Automoció. Jo, com a cap de departament, vaig a fer un poc una introducció de com va néixer el projecte, per què el van fer el projecte i un poc el començament fins al dia d'avui. Com molt bé estava dient Carmen, en una excursió que estava a Manchester, vam veure allí un vehícul que és el Taronget, que és de la Politècnica de València, que ens el van ensenyar, ens van explicar tot on concursava, la manera que tenia de competir, i entonces tot això ens va crear una inquietud a la gent del departament. Però estem parlant de quan estàvem encara en l'Institut Vell. Entonces ho van plantejar en el departament, però van sospesar que teníem a curt termini un traslado important de tot el material, de tots els tallers, i entonces van deixar un poquet que es gelara el tema. A l'any següent va ser el traslado, van tindre que anar a noves instal·lacions, van tindre que muntar tota la maquinària, tot el material, tota la cosa que tenien que fer perquè es quedaren les instal·lacions el més correcte possible. I efectivament fa 2 anys, com ja estava tot ja més tranquil, ja estava el dia a dia funcionant l'institut, van dir, anem a veure de quina manera puguem motivar, puguem incentivar perquè l'alumnat, que és a la fi i a la postre pel que estem treballant per al bé de l'alumnat, com puguem embaucar-los en un projecte que siga beneficiós per a ells, que es estimule, que tinguin ganes d'estudiar, que tinguin ganes de treballar, sense perdre el que és el dia a dia de classe. Van reunir en el departament i van decidir començar a encetar un projecte. Per no teníem ni nom, però van parlar amb els xiquets, van parlar amb els professors i entonces van arribar a la part de la direcció i van presentar el projecte que anem a presentar, el projecte en què anava a consistir, que els xiquets, igual que nosaltres, treballarien per les vesprades, els dissabtes pel matí. No estava posat que treballarien juliol i agost, però van tindre que anar tot el mes de juliol i tot el mes d'agost perquè el vehicle estiguera acabat per poder competir en el mes de setembre, i entonces tot això va ser molta feina. El primer que vam plantejar era quin nom li posem al prototip que anem a fer. I entonces van sospesar diversos noms i al final es va quedar que li posaren llançadora. Per què? Perquè el vehícul, ara després l'alçarem i el veureu, la forma que té és una llançadora i estem en Ontinyent.
on tenien la cuna del textil, i en el seu moment la llançadora va ser un element que va fer la revolució en el tema del textil. Entonces, què millor que posar-li al vehicle llançadora perquè així on anem representem el poble d'on tenien? Es va decidir llançadora. Després vam encetar el projecte i, com en tot projecte, sempre fa falta una persona que tire un poc del carro. En aquest cas és un company que avui ja no està en el departament, que és Miguel Ángel Balaguer, que és el que va encetar el projecte i vas començar a tirar del carro junt a tota la gent del departament, este grup de xiquets que estan així davant i molts altres xiquets que ja s'ho han deixat, que s'han cansat o han acabat d'estudiar, però que és un projecte viu, és a dir, que sempre té que haver gent, té que haver professor i sobretot alumnat, que és el que més ens interessa. Una vegada ja teníem el nom, vam encetar el projecte i entonces era fase. El projecte l'havíem enfocat per anar a la Sola Reis de Múrcia, que és una carrera que fan en el mes de setembre, i el problema era el temps. Entonces, amb molta il·lusió, amb poca aportació econòmica, perquè estem en temps de crisi, però sobretot amb molta il·lusió i amb molt de treball, el Departament d'Automoció i els xiquets d'automoció van dur endavant. Com ens comencem a trobar-nos en dificultats, van tindre que anar demanant ajuda a la gent d'electrònica. És a dir, el vehicle ens quedava ja nosaltres un poc massa gran i entonces el Departament d'Electrònica va col·laborar, especialment Ricardo, que està ahí, que ara després vos explicaré, i entonces vam anar fent-li evolucions al vehicle. I vam anar a Cartagena, van tindre la desgràcia del primer any de tindre un percans, que es va trencar el vehicle i no van poder competir. És a dir, la desil·lusió era generalitzada, però en comptes d'acatxar els braços, la gent encara ho vam agarrar amb més ganes i van dir, ja que enguany no puc competir, de cara a l'any que ve ens ho preparem, treballem, vegem el que hem fet mal i ho modifiquem. I així va ser, és a dir, a poc, durant aquest curs passat, hem anat modificant, hem anat treballant, hem agarrat nou piloto, perquè el xiquet que estava se n'ha canviat de l'institut, ara tinguem a dos germanets de tercer d'ESO, que són els pilotos, i hem anat poquet a poquet fent el projecte i l'altre dia van fer les competicions en Cartagena i van quedar molt bé. Després ja vos ho contaran. Entonces, un poc això és el que és la història de com naix aquest projecte, com se desenvolupa aquest projecte, i estem veient que els resultats estan eixint. I sobretot el que estem orgullosos és que participa l'alumnat, és a dir, sense l'alumnat no seria possible. I entonces estem veient aquesta il·lusió que tenen ells, que ens fan que nosaltres anem a poc treballant, anant millorant i anant buscant el que són les solucions. Entonces, per no fer-lo llarg, ja només dir que estic molt orgullós, o com diuen en el poble, desvanit dels companys que tinc d'automoció i de l'alumnat que tinc d'automoció. I per això us demanaria un aplaudiment per a tots ells. Gustavo és el cap de departament, Manolo era l'any passat i tot no podia ser. És el responsable de l'equip, ha cedit el pas com a cap de departament a Gustavo i ara s'encarrega ell de l'equip com a cap. Us presente ara Manolo Gramaje. Bona vesprà a tots i a totes, moltes gràcies per haver vingut, per acompanyar-nos en aquest acte tan important. I vaig a dedicar-me ara a relatar-vos les característiques tècniques del cotxe, és a dir, el present i el futur del projecte, com estem i què és el que perseguim. Per tant, comencem perquè avui, a hores d'avui, tenim un prototip que s'ha dissenyat i s'ha elaborat en l'institut per companys nostres, per els alumnes, i també tinc que comentar-vos que per a competir en aquest tipus d'events el cotxe necessita tindre unes característiques tècniques i de seguretat que fan possible l'homologació del cotxe, del prototip. Per tant, aquest vehicle compleix estrictament tota la normativa de la Shell Ecomarathon, que és una entitat internacional, Shell Europa, que és la que organitza aquest tipus d'events. Per tant, qualsevol cotxe que vulgui córrer en aquesta competició té que complir una normativa.
Nosaltres coneguem la normativa i la complim. Això que quede clar. Ara, per no estendre'm més, diré que, per exemple, per algun lloc n'hi ha que començar. Vam començar per el bastidor. El bastidor és un bastidor multitubular de ferro buit i que la unió soldada és en tecnologia MIG. Després també la carrosseria que és la part més visible del vehicle, és una carrosseria que està feta en fibra de vidre i després està pintada en pintura Arauia, que és la pintura més neta que n'hi ha avui en dia. Per el tema de l'ecologia som conscients de que hi ha que cuidar els recursos i hi ha que intentar mantenir el millor possible. Una altra cosa és també molt important, la unitat de potència que munta este vehicle. És una unitat de motor de 4 temps, monocilíndric, de 50 centímetres cúbics. Està dotat a un sistema d'injecció electrònica i utilitza com a carburant el bioetanol. És un combustible certament prou ecològic, molt menys contaminant que les gasolines, que estem acostumbrats a utilitzar. Referent a la transmissió de potència des del motor fins a la roda, és una transmissió per cadena dentada. A banda també disposa d'un sistema de control de la potència, un embrague elèctric, i el control d'aquest embrague es fa electrònic, és un embrague elèctric amb control electrònic. També una altra de les característiques que tinguem és el sistema de frens del vehicle. És un sistema de frens amb discos i té una particularitat també important, que és que el pilot és capaç d'efectuar frenada sobre l'eix de davant o sobre l'eix de darrere de manera independent, i si cal efectuar la frena sobre els dos eixos, tant davanter com traser. És una peculiaritat també d'aquest tipus de vehicles. També a nivell de protecció del pilot, complix la normativa de seguretat imposada per la Shell i disposa d'un arc anti-esclafament en el cas que el vehicle pegara un volcara. Com que la carrosseria és molt dèbil, perquè interessa que pese poc, sí queda reforçada en un arc. També una cosa molt important és el sistema d'anclatge del pilot. El sistema d'anclatge del pilot és un sistema com si fos un cotxe que anàrem per ahir a anar a 300 per hora. És un sistema de 5 punts d'anclatge, està homologat per la Federació Internacional d'Automobilisme i a banda necessari per poder passar les homologacions que abans vos he dit, les especificacions de la Shell. I una altra qüestió també important és un sistema de parada d'emergència que possibilita que en cas necessari es puga aïslar la unitat d'energia del cotxe, separar la corrent del vehicle per evitar incendis i altre tipus de problemes que puguen haver. Tot això complint en el que és la normativa de la Shell, com antes vos he comentat. Quin és el futur del nostre projecte? El futur és ambiciós perquè la veritat és que tenim perspectives de poder avançar en quant a augmentar el rendiment del vehicle i per tant, per això, després de reunions que hem tingut amb els companys nostres, hem determinat quines són les millores que caldria fer al cotxe per a poder fer més quilòmetres en menys consum. Per tant, bàsicament vaig anomenar-vos les 3 àrees en les quals hem pensat i sabem el que hem de fer. I aquestes àrees serien, la primera d'elles seria la reducció del pes. El pes és molt important tindre poc pes i ahir els materials juguen molt. El que passa és que nosaltres som un equip molt modest, en poc pressupost respecte d'altres que estan corregent, però som xocotets en pressupost però grans en ganes de treballar i en idees i en aportacions. Per tant, suplim una cosa en l'altra. També una altra de les qüestions importants que tinguem clares que hem de fer si volem millorar és disminuir la fricció del cotxe en el piso.
també sabem quines són les qüestions que hem de realitzar i intentarem portar-les a terme també. I per últim, millorar l'eficiència del motor que impulsa el nostre vehicle, que per la gent que entén del tema, que n'hi hagi prou, els motors tèrmics, l'eficiència energètica que tenen és prou reduïda, estem al voltant del 30% o menys, és una eficiència reduïda. Però poden sempre fer millores que ens permetisquen augmentar aquest rendiment. I també sabem quin és el camí i anem a intentar-ho. I un poc com a conseqüència de dir sabem què hem de fer, farem això, però per a provar l'eficiència o diguem si realment aquestes medides que anem a aplicar són eficients i són viables, estem inscrits en la Xeleco Maratón que serà al maig del 2012 en Rotterdam. I entonces ahí és una competició molt més al nivell que la que hem fet, que la Solar de Múrcia, i n'hi ha molts més equips, la competència és més dura, però anirem en millors condicions, estem certs de que serà així, perquè tinguem un molt bon equip de gent i anem a lograr això, ho tinguem clar. Una altra qüestió també és comentar que ara en l'època que estem, que és una època mala i dura, més que la gent jove necessita projectes com este, que ells es vegin realitzats, que vegin l'esforç que fan, que necessita motivació i una manera d'ajudar a la gent, als nostres alumnes i als jovens, que són en definitiva els més importants per a nosaltres, és fer projectes d'aquest tipus. Una altra qüestió també és que aquesta tasca de fer possible això és una tasca de l'ensenyament, del professorat, però també és de veres que sense les entitats que ens recolzen econòmicament, com en aquest cas Caixa Ontinyent és l'esponsor més fort, del que ha confiat molt més per nosaltres, entonces a ells tinguem que dir-los també que són molt importants i que ens ajuden a complir aquests objectius. I res més, és a dir, gràcies per la col·laboració de Caixa Ontinyent i en principi no tinc ninguna altra qüestió més que dir. Gràcies. Teniu ganes de veure el prototip? Els dos pilots oficials faran l'acte de presentació, Héctor i Rubén Jiménez. Contar tot això que està contant Gustavo i Manolo és difícil. És difícil dir en paraules el que és molt fàcil veure en imatges, veritat? Hem preparat un xicot de vídeo per a que vegeu com va néixer la nostra llançadora. ¿Ves eso? Es una lanzadera. Quiero que intentes cogerla. ¿Quieres que meta la mano ahí? Sí, quiero que la cojas. Take it easy now that I'm on my own.
Vos presente ara a Ricardo Carpio. Ell és el responsable de l'àrea d'electrònica. Tots els cables i això que heu vist per ahí, tot això fa ell. Els vídeos també els ha fet ell i també vull donar-li les gràcies públicament. Gràcies a tots per haver vingut. Gràcies a la directiva, a Paco, a Lluís, a Carmen. Gràcies també a Gisbert, que l'he vist per ahí dalt, el director de l'antiga directiva, Robert Gir, a tots els que vau participar en l'edició passada, a Rico, a Brotons, a Vicent, a Insa, a Miguel Ángel, que no està per ací, als que ens han acompanyat a aquesta edició. I gràcies a tots per vindre i conèixer un poc el que estem fent o el que tratem de fer. Jo, com us han comentat Carmen, soc el responsable o l'únic professor que no és del Departament d'Automoció. Jo m'he trobat en moltes dificultats perquè jo no havia vist mai un motor d'explosió d'estos, un motor funcionar posat a les bobines, que són molt als motors elèctrics, que són amigables, obedients i silenciosos. No m'havia vist mai en aquestes tessitures, però me fitxen, per dir-ho d'alguna manera, Salva, si està per ahí, no sé, Salva Primo, me fitxa per a visualitzar-ho, intentar fer alguna cosa per a veure les revolucions a les que funciona un motor que tenen, que en principi jo no sabia que anava a formar part d'un cotxe d'estos. La qüestió és que a mi me presenten el motor damunt d'una taula i jo veig que més o menys allí hi ha una cosa que també roda, com en els motors elèctrics, i m'atrevisc a fer-ho. Comencem per ahí, intentant dissenyar alguna coseta per a poder veure les revolucions que va el motor. I aquestes peticions comencen a anar ampliant-se, començo jo a veure el projecte com anava prenent forma de vehicle que anava a dur una persona dins. Jo al principi tenia moltes dudes, però estava entusiasmat també, il·lusionat per veure com allò anava agarrant forma, perquè estos mecànics intrèpids i no tenen por a res i qualsevol metal són capaços de fer meravilles en els ferraments. Jo en això m'ho he passat molt bé en ells, he après molt i la meva feina la puc dividir en dos parts. La primera edició que vam fer, Miguel Ángel Balaguer, que estava, ell és el que m'anava explicant el que volíem. Com que vaig prescindir d'utilitzar qüestions comercials ja realitzades, sinó que ho feia tot des de zero, en els mitjans que tinguem en el centre, que això sempre és un poc reduït, però proporcionava una flexibilitat que al principi era molt còmode. Tot allò que me demanava Miguel Ángel, més o menys érem capaços d'aconseguir. Però crec que vam ser massa ambiciosos en un principi i volíem dotar-li d'una autonomia al vehicle i d'unes característiques que no era... Crec que volíem anar de A a C sense passar per B.
Després de l'experiència que vam tindre en la primera edició, allí ens vam donar compte que efectivament no era el camí, la qüestió anava a ser d'altra manera, anàvem a utilitzar un altre tipus de plataforma, utilitzàvem uns microcontroladors en un principi, després vam passar a un altre tipus, vam voler més utilitzar la mà del piloto de dins, perquè en principi volíem fer-ho molt automàtic, molt el cotxe, fins que jo crec que ara sí, encara falten moltes millores per fer-li al cotxe, però els pilotos que tinguem aquesta edició i l'anterior també són xiques molt hàbils, molt valents, havíeu de clavar-se ahir un momentet en aquest cotxe, veuríeu com no és gens fàcil conduir això i a més amb una visibilitat baixa, molt poqueta i atenent sempre als controls del cotxe, que encara que hem intentat que siguin el mínim, els mínims controls, el xiquet ha de fer molta feina allà dins, no? No voldria entrar en detalls de lo que ha sigut el control de com hem fet les coses, però bàsicament controlar l'embrague, com ha dit Manolo antes, és un embrague electromagnètic. Poquets equipos portaven un embrague d'aquest tipus per la complexitat que suposa el control d'aquest embrague, no? Un embrague electromagnètic és una espècie d'electroimant que quan té una tensió donada enclava, fa la seva feina i uneix la tracció del motor i la proporciona al vehicle, però això ho fa en un marge de tensió molt xicotet, entonces és allà on s'ha de jugar en l'embrague per a poder fer una de les 3 operacions bàsiques que té que fer el cotxe, és eixir des de zero, posar-se en marxa des de zero, que és una qüestió que després podeu veure un vídeo en què el cotxe vegeu com ix en una relativa facilitat. I això és una batalla que hem tingut en el control de l'embrague. Després, el control de l'injector electrònic, n'hi ha que proporcionar-li una senyal per a que injecte més o menys combustible aconseguint una acceleració en el cotxe. Això també teníem un potenciòmetre al principi que connectaven directament a l'embrague, donava molts problemes, crec que en la segona edició ho hem millorat, el controlem a base de pulsos i d'un driver especial, hem aconseguit millorar-lo molt el control, i després les 2 altres operacions que queda fer en el cotxe és posar-lo a planejar, com diuen els pilotos, llançar-lo, el cotxe significa que una vegada està en moviment hi ha una velocitat determinada, hi ha que parar el motor, hi ha que desconnectar l'embrague per a que el cotxe vagi com una bicicleta, com si planejara, i controlar la velocitat per a poder-lo tornar a connectar el motor en el moment adequat. I aquestes 2 operacions, marxa-paro i paro-marxa, s'han de realitzar sense que el cotxe es ressentisca i que pergam ahir algo d'impuls que porta ja el cotxe gràcies al combustible cremat. Jo crec que estem encara molt per a començar a fer coses. Hem aconseguit anar a Cartagena, hem aconseguit una marca de 27,5 watts hora per quilòmetre. És una marca relativament bona, ningú institut va ser capaç de treure una tanda millor, encara que jo crec que això és el piso nostre. A partir d'ahir, si la directiva, els que ens han ajudat continuen fent-ho i la gent de la taula i dels que hem estat ahir pegant, si no ens cansem, jo crec que puguem doblar esta marca. I res més. Us presente ara a José Blas Llorens. Ell és el responsable de l'àrea de pintura. Com a membre de l'Institut Jaume I i com a membre que he participat en aquest projecte d'una forma més o menys contínua, m'agradaria, com ha dit el meu company, agrair a una sèrie de persones i institucions que sense elles pràcticament aquest projecte no hauria sigut possible. Jo no vaig enumerar tots els noms per no fer-ho tan llarg, però sí que m'agradaria recalcar, sobretot a l'antic director, a Rafael Gisbert, per l'empenyo que ha ficat en fer un institut nou. Sense aquest institut nou
este projecte hauria sigut molt difícil realitzar. Entonces, sí, a Rafa Gisbert i al seu equip directiu donar-li un fort agraïment per haver aconseguit durant tants anys el nou institut que tinguem i les instal·lacions, com heu vist, en cabina de pintura, en tallers nous, amplis, en el qual hem pogut treballar i realitzar aquest projecte, cosa que en l'Institut Vell, on estàvem, difícilment haurem pogut treure algo de profit. Com no també al nou director, a Paco Ibars, i a la seva equip directiu, per el seu apoyo que estan demostrant-nos i prestant aquest projecte, perquè continuï i se pugui evolucionar. També agrair la col·laboració de Caixa Ontenient per el seu apoyo, la col·laboració i el patrocini que està prestant, sense el qual tampoc haurem pogut anar molt lluny. I una vegada dono aquestes gràcies. Jo simplement vaig a comentar uns detalls tècnics de l'acabament del cotxe, que aquest cotxe, a banda del que heu vist, com està fet i tot el projecte, comentar que l'estructura, que és el xassis, està fet de ferro, un acer tubular de 8 mil·límetres de diàmetre, un tubo hueco, està doblat de forma artesanal. En l'institut han creat artilugios propis per poder doblar i donar la forma que té i poder crear el xassis soldant, enganyant-nos, modificant i totes les mil i una perreries que ens ha fet aquest projecte. Però bé, d'ahir s'ensenya tant nosaltres com els alumnes, perquè ahir veuen moltes coses relacionades que moltes vegades se comenta, se parla, però fins que no la patixes no saps el que és. La carrosseria, aquesta carrosseria està formada en base de fibra de vidre. És un producte prou lleuger, en el mercat n'hi ha productes millors, però més cars també, i així ja veurem si en un futur podem arribar a ells. És un molde propi, personal, creat a través dels alumnes, els professors, és original i quan el van crear el van haver de destruir per poder treure del forn la forma que tinguem ahir, conforme vegeu. Aquesta forma no és capritxosa. No sé si sabeu que una de les formes, per no dir la més aerodinàmica que n'hi ha, és la gota d'aigua. Entonces, pensant que la gota d'aigua és la forma més aerodinàmica i la llançadora del textil té una forma pareguda, però més allargada, d'ahir va eixir la gota d'aigua allargada, que és el vehicle que tingueu ahir, i vegeu lo bonic i preciós que és. Aquesta carrosseria ha sigut mimada en mans artesanes dels nostres alumnes del curs passat, d'este i dels que vindran, perquè és un projecte que està així, que cada dia anem modificant, anem ficant-li coses, llevant-li coses, les proves, quan uno s'equivoca, rectifica i intenta millorar. I de fet així ha sigut, enguany ha millorat molt millor els resultats de l'any passat. I per últim comentar també que l'acabament, vegeu ahir que té dos colors, un és el color original del patrocinador principal, que és Caixa Ontenient, és un color blau, color monocapa, perquè hem tingut que pintar-lo en aquest tipus de color, monocapa, i el color blanc és un color bicapa, en uns tocs de metal·litzat, un color també fabricat a posta per aquest cotxet. És únic i no sé si ho tornarem a fer igual. Entonces, este color té unes característiques que al ser a base de l'aigua és una pintura ecològica que ajuda a cuidar el medi ambient i pintat a través de les pintures aerogràfiques que tinguem a l'institut, pistoles de la forma HVLP, ajuden a que a l'hora de pintar se contamine menys. Els dissolvents que porta són els dissolvents menys agressius i aconsegueix contaminar menys el mig ambient. I ja per últim acabar dir que el brill estamònic que vegeu és una laca que se tira com a remate final i protecció dels colors i intentar que quede més bonic i estètic. I ja simplement... Després de tots els responsables i de tots els jefes i de tots els que manen, jo crec que ara venen els autèntics protagonistes d'este projecte. Per una part estan els pilots, els que tinguem enguany, com han dit antes, són nous,
són Héctor i Rubén Jiménez, són alumnes de l'Institut de tercer d'ESO, i per una altra estan els alumnes que han participat en la construcció del vehicle i en tot el que ha fet falta, perquè els pobres xavals la veritat és que han fet de tot. Li donaré la paraula a Héctor Jiménez, que és el nostre pilot, i perquè mos conte què li pareix a ell tot això. Jo només volia dir que això ha sigut una experiència molt bona i que m'agradaria repetir-la l'any que ve en Holanda i donar les gràcies a tots, a ma mare i a meu pare que m'han deixat anar. I també afegir que el cotxe està molt ben fet i és un poc difícil de pilotar, per això em va costar adaptar-me i al final vam fer el que vam poder i hem obtenit una bona marca. Ja està. Li va costar adaptar-se 6 voltes al circuit. Li donem la paraula ara com a representant de tots els alumnes. Així davant en tinguem uns altres, ha vingut Marcos, Sergio, José, Carlos, però anem a deixar unes parauletes a Vicent Brotons. Bona nit a tothom. Per mi és un plaer estar així, representar aquestes persones així davant que n'hi ha, tant Carlos com Gisbert, que està per allà dalt, que no s'amaga molt, que també tots tenim part d'aquest projecte. Falta molta gent, falta Vicent, falta Insa. La veritat que treballar en aquesta gent dona gust, en aquests professors. Ens sentim molt arropats en aquests pilotos que es coneixen des que van néixer, i això és la sort que tenim. I res, i simplement donar les gràcies tant a la nostra directiva, al nostre institut, sobretot a la Caixa Ontinyent i als sponsors que tenim. I dir que este fet és una realitat ara avui per avui i jo personalment estic molt orgullós d'este cotxet. Ens han barallat molt, han tingut molta sort de no barallar-se els professors. S'han fet molts almorzars també, molt bons almorzars, i cada dia és un repte nou. La veritat que en aquest cas la gent com està en un curs acabem, però jo crec que això sempre serà amb nosaltres, i Carlos també ha passat igual, i res, i simplement si podrem, si ahorrem els diners anirem a veure-lo igual, i crec que simplement és algo molt bonic, que m'agradaria que la gent que va darrere de mi o la gent que té que entrar nova que s'hi ficaran en aquest projecte, perquè crec que t'ensenya molt, els mestres ens ensenyen a nosaltres, ens ensenyen els mestres, i crec que la veritat que és una forma de perdre el temps que val la pena, i crec que simplement els professors i nosaltres s'ho han passat molt bé. Crec que teniu una marca tan bona com ixa, i res, i que moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a tots, i l'any que ve més i millor. Ricardo antes mos ha dit la marca que havien fet, que era de... 27 watts hora per quilòmetre. Sabeu el que vol dir això? 300. Més de 300 quilòmetres en un litro d'etanol. 22 quilòmetres en un litro de gasolina. I hi havia alguna marca per ahí en litros de gasolina, perdó, en quilòmetres litro, perquè vam tindre alguna confusió allí. Ho dic perquè potser algú ha sentit alguna altra xifra, la real són 322. Que ja són amunt. Perquè vegeu el bé que ens ho han passat en Cartagena, en la Murcia Solar Race, hem preparat un xicote vídeo d'esta experiència. Smile and have a good time about it.
res que fer en les imatges. Ja, és que Manolo ja... Que arranque el cotxe. Vale, va, ya. Totalmente, está vacío. Vamos a probar la visión, ¿ok? Visión. Espera, la tapa de dalt on està? Tapa. Bueno, veges. Dile quants dits té. Bueno. Te sobra temps, te sobra temps. Vale, frena els dos frenos. Que puguin filmar bé este conejero. Resbala la rueda, se resbala el coche. Solta que vegin, a veure. Vale, bo. A veure, no. Té que anar més avant, la roda de davant més avant. Més avant la roda de davant. Més. Vale, bo. Ja? Soltar el tubo. No, ara no. Ara no. Correcte. Vale, tira-li a veure si arranca. Arranca? Sí. Chacho, va. En Ontinyent un cotxe menut, alias Jaume I ha nascut per millorar la nostra vida, perquè no gasta gasolina. És un coet blanc i marino, el seu cervell és Arduino, les rodes són de bicicleta i Héctor va dins la maquineta. Perfecció sembla robòtica, automoció i electrònica, sense gasoil la llançadora deix un camí de guanyadora.
jocs i broma, moltes hores de fred i calor. Che, quina basca que és mes de juliol, a 15 d'octubre en Cartagena, la llançadora anirà a la carrera. Perfecció sembla robòtica, automoció i electrònica, sense gasoil la llançadora deixa un camí de guanyadora. Amb arrancada sorollosa, mostra caràcter, és preciosa, els altres cotxes deixa enrere, més que ningú fa carretera. Quina pena si no hagueres trencat la cadena, encara que avui la segona sempre seràs la campiona. El teu color blanc i marino i el teu cervell és arduino, les teues rodes de bicicleta i Héctor que du la maquineta. Perfecció sembla robòtica, automoció i electrònica, sense gasoil la llançadora deixa un camí de guanyadora. Bueno, ha fet amb molt de carinyo, així que moltes gràcies. Passe la paraula ara al director de l'Institut, Paco Ibars. Molt bé, bona nit a tots. En primer lloc, agrair la presència de tots i totes a este acte. Com heu vist, és un acte molt emotiu. També donar les gràcies a Caixa on teníem per haver-nos deixat les instal·lacions per a fer este acte. I bueno, no vaig a posar-me a dir ara cap aspecte tècnic del vehicle. Com heu vist, els meus companys s'han encarregat d'explicar-nos tot molt bé, des del principi fins al final. El que sí que vaig a fer és, vull explicar que avui és un dia molt gran per a l'Institut Jaume I. Avui és un dia en el que es veu el treball realitzat, l'esforç realitzat durant 2 anys i que no és un treball fàcil. No és un treball fàcil, a vegades n'hi ha decepcions, a vegades les coses no eixen com tenen que ser i en la lluita que tenim en els alumnes dia a dia i en l'esforç dels professors, inclús en altres hores que no són les lectives en classe, es aconsegueixen objectius importants com este. L'Institut Jaume I, al llarg de la seva història, ha aconseguit grans projectes, no sols en automoció, sinó en altres departaments. Jo he sigut partícipe i altres companys meus que estan allà dalt també han sigut partícipes. És un institut molt emprendedor, és un institut en què la formació professional la porta als límits. M'agradaria dir que estic molt orgullós i molt content actualment de ser el director del Jaume I. A part de ser director he sigut professor i he sigut company de tots vosaltres i he participat i continuarem participant en aquest projecte i en altres que realment favorisquen el que és la formació professional. Durant molts anys s'ha pensat que la formació professional era una cosa que estudiava qui realment no volia o no aprofitava per estudiar una altra cosa. Realment heu vist que no és de veres, que no és correcte. És a dir, l'alumne que tenim està ben format, està ben capacitat i té molta il·lusió i moltes ganes de fer coses noves i de lluitar i de marcar un futur que ara en aquests moments molt fa falta. Per això vull donar les gràcies personalment a tot l'alumne que ha participat en aquest projecte, tant en aquest any com en l'anterior any, i als professorats implicats en aquests projectes i en tants projectes que s'han elaborat en el Jaume I, perquè realment estem aconseguint un repte molt gran, molt elevat, i per supost des de la direcció del centre i des d'altres institucions que sense elles per supost a vegades no podríem lograr tot el que estem fent,
Estem molt contents i per tant apoyarem qualsevol projecte, innovació educativa que isca de vosaltres i així estarà el vostre director, estiga jo o estiga una altra persona, per apoyar-vos sempre. Dir que este tipus de projectes en un principi, com vau veure, el cotxe està fabricat artesanalment per al que és l'alumnat i de vegades ens fa faltar una ajuda exterior. L'ajuda exterior sempre la busquem en organitzacions exteriors, com és la Caixa Ontenient, l'Ajuntament d'Ontenient, la Mancomunitat del municipi de la Vall d'Albaida i en empreses privades que realment també ens han col·laborat en la construcció, econòmicament o no, és a dir, a vegades no són tots els diners, la logística, l'assessorament, molts detalls de la fabricació del vehicle i que venen d'altres empreses, Radical Bike, Suministros Navarro, Tacome, Automòbiles La Vall, com he dit abans. El que respecta a mi, un fort agraïment a aquestes empreses i a aquestes entitats col·laboradores. Sense elles, per supòsit, i sense altres que han hagut, no haguérem arribat on hem arribat i espero que en un futur hem vist els resultats, hem vist les proves que ha fet aquest vehicle, hem vist la il·lusió que té tot el professorat, hem vist la il·lusió que té l'alumne. Espero que en un futur continuen col·laborant i continuen apoyant-nos que els nostres alumnes, que els nostres professors continuen formant, continuen lluitant i continuen esforçant-se perquè els nostres alumnes siguin emprendedors i siguin lluitadors per ensenyar-se una professió. Ja per a finalitzar, crec que està tot dit, donar les gràcies, benvinguda a tots, espero que ens trobem en un futur en més ocasions com esta. Jo particularment penso que estic molt orgullós, com he dit, de tot l'equip que ha participat en aquest projecte. Espero que naixen més projectes en el nostre institut, en el Jaume I. La ciutat d'Ontenient estarà orgullosa d'aquest institut i del professorat i l'alumnat que realment té. Però abans d'acabar la meva actuació volia dir unes coses. Jo actualment soc el director del centre, porto escassament 3 mesos com a director del centre i m'ha tocat tancar aquest acte com a director del centre, però així ha hagut altres persones. Preferís que continuï Manolo, li cedir la paraula i ell acabarà d'explicar unes cosetes. Molt bé, com bé estava relatant el director del Jaume, així hi ha una representació de la gent que ha treballat en el projecte, però ahí dalt hi ha gent també que ha col·laborat d'una manera molt activa i que sense ella això no hauria pogut ser possible. I bé, com que n'hi ha una persona, n'hi ha diverses, però n'hi ha una persona molt especial per al projecte i per al centre, necessita que per favor abaixi Rafael Gisbert, que vull fer-li un detall en nom de tot l'institut i en nom del projecte Llançadora. Baixa, Rafa. Manolo. No. Bueno, pues moltes gràcies a tots per haver vingut. Per la nostra part això és tot, i així tingueu la llançadora si vulgueu fer-vos fotos o si vulgueu preguntar-nos alguna cosa antes de que ens alcem de la caïra, ara esteu a temps. Gracias.